Xina és, sens dubte, la gran desconeguda per a tots nosaltres. Tenim les nostres idees preconcebudes, però realment no coneguem, no sabem què és el que està passant o com funciona avui en dia Xina. Donat que Xina va camí de convertir-se en la gran superpotència dominant, pense que és força interessant conèixer un poc més sobre Xina i la situació, com funciona la seva política, economia, societat, etc. Al llarg de diferents capítols anirem desenvolupant un poquet i desentranyant un poc el que és Xina avui en dia. Per començar, anem a començar, com és lògic i natural, parlant un poquet de la seva història. Xina és una de les civilitzacions més antigues de la humanitat. No és la més antiga, perquè la civilització sumèria, mesopotàmica o egípcia són més antigues, però Xina, en més de 4.000 anys d'història, amb documents escrits, és la civilització que ha tingut continuïtat des dels seus orígens fins avui en dia, el qual li dona un pes i un valor molt per damunt de lo que nosaltres tendim a reconèixer-li. Al llarg d'aquests anys, Xina ha aportat moltíssim a la humanitat. No anem a fer el recorregut perquè seria un poc pesat. A tot el món, per exemple, es ve al cap la dinastia Ming, però la ceràmica, però no anem a entrar. Anem a vindre-nos en l'època més moderna, però això sí, caldrà reconèixer els grans incidents que Xina ha aportat a la humanitat, com per exemple el paper, la impremta, encara que sigui en Europa li donem el mèrit a Gutenberg, però realment és Xina qui la inventa abans, la brúixola o, per exemple, la pólvora. Bé, una volta dit això, anem a parlar o anem a remuntar-nos a la Segona Guerra Mundial. Com tots sabem, durant la Segona Guerra Mundial, Japó invadeix Xina, Manxúria, en l'intent de dominar tota Xina, i Mao Zedong, o Mao Zedong, el president del Partit Comunista, organitza la Gran Marxa. La Gran Marxa que el que fa és desmuntar indústries pesades, traslladar-les a l'interior de Xina, tornar-les a muntar per a fer front a la invasió japonesa. Després de la Segona Guerra Mundial, esclatarà una guerra civil entre dos bandos, un nacionalista capitalista i l'altre comunista, i finalment serà la part comunista la que guanyarà la guerra, la nacionalista quedarà refugiada en el que és Taiwan avui en dia, i la gran Xina serà la Xina comunista, que és la que coneguem avui en dia. Mao Zedong va implementar polítiques purament comunistes, o sigui, va col·lectivitzar les terres, va constituir i organitzar comunes, però realment això no acabava de funcionar. La productivitat no era la que havia de ser i Xina s'enfrontava contínuament a manca d'aliments, grans hambrunes i una gran mortalitat de la població. En aquells moments, en el lloc on més gent moria de fam era en Xina. Mao morirà en l'any 1976 i la seva dona i tres dirigents coneguts com la Banda dels Quatre promouen el que es va conèixer com la Revolució Cultural, el Gran Vot Endavant, intentant perpetuar i continuar aquestes polítiques comunistes, implementant aquesta organització comunista, però després d'una sèrie de revoltes internes van ser detesos, empresonats i va ser elegit en l'any 1978 Deng Xiaoping. Deng Xiaoping és considerat un poc com el pare de la Xina moderna, l'artífice del gran canvi en Xina. Què és el que va fer? El que va fer va ser senzillament desfer les comunes, tornar les terres a les famílies i d'esta manera va aconseguir augmentar moltíssim la productivitat perquè una part de la collita els camperols podien vendre-la lliurement en el mercat i obtindre unes rendes complementàries i d'esta manera va aconseguir acabar en les fams que assolaven Xina. Per altra banda, va encetar un experiment al costat de Macao, colònia portuguesa,
en aquells moments. I Hong Kong, colònia britànica, va començar un experiment fent una espècie d'espill, és a dir, imitant el que passava en aquestes dues colònies, va crear ciutats al costat d'una i de l'altra i va intentar o va imitar o copiar el model capitalista. Va assajar la implantació del capitalisme, això sí, sota la tutela de l'Estat. L'èxit va ser tan impressionant i tan vertiginós que tot el món volia anar a viure a aquestes ciutats i bueno, Deng Xiaoping el que va fer és senzillament implementar el model en altres ciutats, normalment en el cinturó de la costa, i d'esta manera assistirem a una cosa nova i única. Teníem una administració, un govern comunista implementant o desenvolupant una economia capitalista. La zona de la costa se va desenvolupar molt ràpidament, mentre que la zona interior va quedar encara i està encara avui en dia com a zona agrícola, rural i molt més pobra. Les diferències entre una zona i l'altra són molt grans, el qual fins i tot avui en dia provoca grans desigualtats. Per altra banda, si parlem un poquet de la mentalitat i de la cultura, tots quan pensem en Xina pensem sempre en gent molt obedient, molt lleial, molt respetuosa amb la gent major, amb la família, uns valors tradicionals que tothom pensa jo que signaria, i segurament per això Mao va dir que Xina era com una pàgina en blanc sobre la que se podien escriure els més bonics poemes. Se referia precisament a aquestes característiques. Això feia que la gran inversió dels xinesos foren els fills i els xinesos sabien que quan ells se feren vells, els fills anaven a mantenir-los, anaven a cuidar-los, anaven a protegir-los i anaven a facilitar-los totes aquelles coses que necessitaven. Avui en dia estan tenint una sèrie de problemes. Per una banda, un problema demogràfic degut a la política del fill únic, en un moment determinat en Xina, per combatre l'excessiva natalitat i el gran increment de la població, per les grans dificultats d'alimentar a tanta gent, se va implementar la política del fill únic, sols se podia tindre un fill, el qual va ser un cop fort. Primer, perquè a nivell demogràfic, durant tots aquests anys se produeix un escaló en el que la població se comprimeix, se redueix, i ara, quan envelleix la gent, mantenir la piràmide no és senzilla, mantenir un poc l'estructura econòmica. Per altra banda, el fet que fora un fill només significava que si el fill, per lo que fora, bé perquè es moria, tenia una malaltia, se n'anava de Xina, els pares quedaven absolutament abandonats i un poc a la seva sort, perquè evidentment i òbviament en aquells moments no hi havia cap sistema de protecció social per a la gent. El país, insisteix, que era molt, molt pobre. Això, d'alguna manera, ha significat un abans i un després, i val a dir que l'actual generació de gent jove, millennials o generació Z, tota aquesta gent ja té una nova mentalitat o forma de veure les coses. És gent altament consumista, és gent que no es preocupa en absolut dels temes polítics, ja ho parlem en el seu moment, en el seu capítol, i és gent que a poc va abandonant un poquet aquest esquema tradicional, aquesta cultura tradicional, i van reconvertint-se cada vegada més als esquemes capitalistes, el qual està creant també una bretxa, una divisió molt clara entre població molt jove i població adulta. En propers capítols seguirem abordant diferents aspectes de la Xina actual.